El Cosme m'ha dit que està tot reservat pel servei del migdia. És una matada, però mola molt treballar en un lloc tan exitós. Tilda, estàs enfadada amb mi, no? Jo, de veritat, em sap molt de greu, ja ho sé. Soc una boques que... No hauria hagut de dir que el Cesc no estava malalt. Però és que tampoc no m'esperava que la Maribel estigués allà escoltant. Nora, com esteu amb l'Alfred? Millor, estem millor. No sé, anem recuperant la confiança mica en mica i jo tampoc no em sento tan insegura quan se'n va a fer classes al centre. Però és que m'ho he passat fatal, I no... Pensava que d'aquesta no ens en sortiríem. Se creu haver embolicat la troca? No. Quan et vaig explicar això de que es quedava a casa la Rita? Que no, si no és culpa teva, si sóc jo que tinc una traça especial en destrossar-me la vida. Foto tot fatal de vegades. No tot. Hi ha una cosa que la fas de meravella. Ah, sí? Suposo que no et deus referir a la cuina, no? Ocupar-te del Cesc. T'estima molt. No, perquè el Cesc és un nen molt agraït. No et treguis mèrit, no. És difícil connectar amb el Cesc. És introvertit i s'ho ha passat molt malament. Tants canvis. A vegades això fa que sigui una mica antisocial, saps? Amb la gent que l'envolta. Però tu vas saber com acostar-te a ell des del principi, més que jo, que sóc la seva mare. Però és que per mi no és difícil, tampoc. Vull dir que jo m'ho passo bé, m'agrada, jugo amb ell i explico contes i cantem cançons. Sí, no passem bé. No com l'Alfred i jo, no? Que som els típics pares protectors, però freds. Què dius, freds? No. Jo crec que el Cesc té molta sort que tu estiguis a la seva vida, perquè ets una tia divertida, ets carinyosa, li dones capricis perquè estigui content, sense malcriar-lo. Calla, que encara em faràs plorar, Tilda. Ho dic de veritat, T'ocupes d'ell. El deixes jugar amb el Panxo? Sí. Què més pot demanar un nen? Saps que hi ha una cosa que no la faig gens bé? Que és ajudar-lo amb els deures. Ai, per favor. És que els dictats, com poden ser tan avorrits? No et preocupis. Això deixa-li a l'Alfred, que ha nascut per ser mestre. Gràcies, Tilda? Perquè, no sé, em fa sentir millor, això que m'has dit. I ho necessitava molt, la veritat. I més venint de tu que... Què vols dir? Home, que no ets gaire de tirar floretes, tia. Ja ho sé. Però a vegades s'han de dir les coses bones. Hola. Hola. És tard, Per què no m'has avisat que s'allargava el servei? Perquè no vinc de la fonda. Ah, no? He anat a una agència de viatges. Bitllets d'avió? I reserva d'hotel. Ha estat així pim-pam. Espero que et vingui de gust anar a Marràqueix. Hòstia, Marràqueix, sempre hi he tingut moltes ganes d'anar. Però no ho sé, una mica massa aviat, no? Perquè d'aquí a Setmana Santa... És que... Això sí ens donen vacances, perquè jo encara no he parlat de com ens repartirem els dies a l'Indiano. no hem d'esperar tant, Lluís, som per la setmana que ve. Com? La setmana que ve? Però, aviam, això m'ho hauries d'haver consultat, no? Perquè jo no tinc festa la setmana que ve. I que jo sàpiga tu tampoc, a la fonda. Demanem uns dies, no? Ens passem el dia pencant. Si som els més pringats. I si no ens els donen? Ens els agafem igualment. Jo l'altre dia ho vaig fer, vaig anar al parc amb el Cesc. I què? No va passar res, El servei va sortir la mar de bé. No som tan importants. Què? Que sí que passa, que la Maribel es va emprenyar com una mona i amb raó. Si tots els cuiners fessin el mateix, el servei seria un desastre. Escolta, que jo a l'Índia no sóc cap de sala, no puc deixar penjat al meu equip. Què et passa? Em passa que tinc ganes de passar-m'ho bé, d'acord? Vull estar amb la gent que m'estimo i fer el que em vingui de gust.
No canviaria per res la tarda que vaig passar amb el Cesc. I ara em ve de gust anar amb tu a Marràqueix, hòstia, i estàs sols. No ho sé, ser feliç. I ho hem de fer la setmana que ve, no pot ser més endavant. Quan tinguem festa, jo què sé, aquestes coses s'han de planificar. No tot es pot planificar a la vida, Lluís. Deixa't anar per una vegada. No? No puc. No em vull jugar a la feina per fer un viatge que ho puc fer més endavant. A més, tinc la Sara. No vull canviar els dies, se'm desquadra el calendari. Aleshores, la Carol se m'emprenya i tots són mal rotllos. Que sí. És igual, no tinc ganes de perdre el temps discutint. Entendré que tens un atac d'estrès. Ho entenc, treballeu amb molta pressió, a la fonda. Però podem fer una cosa, parla amb la Maribel, que et doni uns dies, no la setmana que ve, més endavant, d'aquí un mes. Jo faré el mateix a l'Indiano. I així fem les coses bé. D'acord. Segur. Que sí. Ai. Vols un cafè? Sisplau. Close your eyes. There's nothing here. All alone. Hola. Soc la doctora Quevedo. Gisela. Sí, perdona. T'havia conegut sense la bata. Si sol passar. A més deus tenir moltes coses al cap, no? Com estàs? Bé, Escolta, amb mi no cal que facis veure que no passa res, eh? A mi pot ser-me la veritat. Com estàs? és que m'ho vaig repetint i no... No ho sé, no m'ho puc creure. És veritat que em notava cansada, amb falta d'energia, però em pensava que era pel ritme de feina. No sé, no em podia imaginar que... Has pogut parlar amb algú? Recordes el que et vaig dir, Tilda? No he pogut. Com li dius al teu nòvio? Que amb una mica de sort et queden 3 mesos de vida. Tard o d'hora ho hauràs de fer. Quan li expliqui tot canviarà i jo no vull que res canviï. Ho sento. Me n'adono que he passat la majoria d'anys de la meva vida preocupada per tonteries, per coses que m'he oblidat de viure realment. Em fot una ràbia. No. Això no ho diguis. És normal que estiguis emprenyada ara mateix. Estiguis molt emprenyada en la vida. Com has d'estar? Has plorat? Tilda, està molt bé que intentis ser forta. Molt. Però has de ser capaç de treure tota la ràbia, tota la tristesa, tota la por. En qui sigui, però ho has de treure, ho has de treure. T'has de ser prou forta per permetre't treure tota la ràbia. Tinc molta por. I no sé què he de fer. Perquè jo... I el meu nen pobret és massa petit encara.
Ella em necessita, saps?